Hola, bon dia. Assalamu alaikum. Amb tots vosaltres, l'informatiu del migdia del nostre institut IES Montperdú de Terrassa. Des de Terrassa, Josep Gregori llegint com pot les notícies o els titulars més importants, com hem decidit avui. Les famílies paguen una mitjana de 250 euros a l'any per material de sortides. Sigui dit, és una mica excessiu. Conductora atrapada dins d'un cotxe després d'un accident, pobra senyora. I finalment, amb una notícia del temps, el fred d'hivern no marxarà fàcilment, és a dir, abrigueu-vos com puguem. Comencem amb desenvolupament dels titulars. El curs escolar té un nou debat sobre la taula. La Federació d'Associacions de Pares i Mares ha divulgat un estudi pioner que constata que les famílies paguen una mitjana de 250 euros. No sé si són escoles de pagament, però semblen escoles d'autoestàtic. Conductora atrapada dins d'un cotxe després d'un accident. Una conductora queda atrapada a un cotxe després d'un xoc a Canaurell. Va tocar el 112 que va informar que la policia municipal dissabte a la una d'una col·lisió entre dos vehicles a la cruïlla dels carrers de Murillo i d'Isaac Peral. I finalment acabem amb una notícia del temps. El fred d'hivern no marxarà fàcilment, companys. Aquest diumenge passat ha començat altre cop amb glaçades en moltes comarques. El fred ja no és tan intens com els últims dies a les cotes altes del Pirineu, però en canvi la temperatura continuarà pujant. És a dir, ho recomanem que us abrigueu bé, si no agafareu un constipats. Acaba. I això és tot pel que fa a les notícies d'actualitat de la nostra ciutat i del món. Esperem que us hagin agradat i interessat els titulars que també heu de fer vosaltres a la tasca. Ens trobem demà a l'informatiu del migdia d'Elias Montperdut. Que passeu una bona jornada.